Des del mes de març, els nens i nenes que han assistit al Casal Puigmal els dissabtes a la tarda han realitzat diferents activitats lúdiques, com tallers, sortides en bicicleta, jocs esportius, gincames... El Casal Puigmal és una activitat que s'emmarca dins del Pla Educatiu d'Entorn i pretén que els nens i nenes disposin d'un espai lúdic i de lleure on es contribueixi a través del joc i del temps de lleure a l'educació dels infants. Aquest dissabte ha estat l'últim dia del casal. La veritat que molt bé, al començament sí que és veritat que s'havien apuntat pocs nens, però de mica en mica que van a passar al casal hem sigut uns 30 nens, que no han vingut tots, però la mitja està això, uns 30. Al començament fèiem activitats aquí a l'escola, més de lleure, que és el que necessitaven, i com que el temps tampoc ens ha ajudat molt, només hem pogut fer una excursió que ha sigut a la platja i avui, que era l'últim dia, hem anat a fer activitats a fora. Els pares també han participat en alguna cosa? Han costat. La veritat que costa que els pares s'involucrin, però alguns sí que ens han anat ajudant al començament, però costa, costa. I els nens són d'aquesta mateixa escola o venen de tot arreu? Hi ha una mica de tot. Sí que generalment són del Bruel, perquè sent d'aquí Empúries i això els queda més a prop, però sí que tenim algun que és de Castelló d'Empúries que venen cap aquí. Recordem que aquest casal és gratuït, no? Bueno, només paguen 5 euros i per poder fer alguna activitat, per exemple, avui els hem anat a comprar gelats i això, són amb el que anem jugant. O sigui, l'any que ve es volen apuntar, l'any que ve es tornarà a fer i endavant, aquí els esperem, encantats. El Casal Puigmal és un projecte que va dirigit a nens i nenes de primer a sisè de primària i és una activitat molt consolidada al municipi, amb molt bona valoració pels seus participants.